Esta vesprada el tercer equip que ha aconseguit puntuar en Mestalla en l'actual Lliga. El València havia alçat una bona expectació després dels 3 últims resultats fora de casa. Una mostra són els més de 7 milions de pessetes de recaptació. I les bones intencions s'han diluït a mesura que s'ha desenrotllat el partit. Venga, vamos, Eso. Vale, venga, mucha suerte. Venga, vamos, venga, Com hem pogut escoltar, els micròfons d'ambient han sigut testimoni dels prolegòmens del partit. Fernando i Vicente han actuat com a capitans i enmig l'àrbitre Núñez Manrique. El semblant seriós de Husidin i tot seguit encetem el reportatge. Al minut 2 ha arribat el primer esglai per a la porteria que defensava avui José Manuel Sempere. La jugada de Vlado Gudel per la banda dreta i el remat de Ratkovic que ha portat el primer ull a la graderia. Este home ha sigut l'autor del gol després. Primerament veiem la repetició del seu llançament en la cama dreta. A rengló seguit la rèplica del València, en jugada d'Álvaro i l'avantatge pel porter Santiago Cañizares. Assistim al minut 4 del partit i el porter cèltic es queixa de renyons. Al minut 7, primera jugada polèmica del partit. L'àrbitre ha assenyalat fora de joc de Lugo Pene. Els oferirem una repetició per a que vostès puguen emitir un veredicte. Tot seguit, una rèplica per part del Celta. Gudel per a Ratkovic i el baló que és llepant la soca del pal dret. Així està la repetició, la passada a l'espai lliure i el remat en la cama dreta. Paren atenció perquè assistim a una nova jugada polèmica. Protagonistes, Álvaro i Gil. L'àrbitre ha fet continuar el joc. Així tenim. La jugada s'ha produït dins l'àrea. El València jugava buscant la porteria contrària per les bandes, però en esta ocasió s'ha assenyalat fora de joc d'Álvaro. La passada l'havia rebut del brasiler Leonardo. Així està. El baló en el moment quis de la bota de Leonardo i la posició d'Álvaro. Però un minut més tard ha arribat el gol del València. Una jugada molt ben elaborada i en què han participat pràcticament tots els jugadors del València. Ahí tenim Belodedic per a Tomàs. Este s'ajuda en Álvaro. Inicia un gran recorregut ajudant-se en Camarasa que li torna a la paret i l'esmallorquinista ha enfilat la porteria del Celta i ha trobat la valuosa col·laboració del porter que ha enfonsat el baló dins la seva porteria. Era el minut 31. I Camarasa, que ha celebrat el gol d'esta forma, en companyia d'Álvaro Cervera. L'afició exultant i la repetició. Cañizares pensava que anava a centrar l'extrem del València i s'havia sorprès per aquest xut que ell mateix s'ha encarregat d'introduir dins la porteria. Ahí tenim Camarasa pujant-li el bé a l'Hispano-Guinea i tot seguit el València ha protagonitzat una jugada bellíssima. En acció Lugo Pérez per Álvaro, Robert de primeres per a Fernando i la intervenció del porter del Celta. Així tenim Álvaro, Robert que veu Fernando millor situat i el remat del capità en la cama dreta neutralitzat per Cañizares. Assistim a la recta final del primer temps i una pífia del porter Cañizares que li ha costat un bon esglai. Però abans de retirar-se els jugadors al descans, un bon llançament de Vlado Gudel, així llepant el travesser de José Manuel Sempere.
En esta jugada s'ha arribat a la conclusió dels primers 45 minuts, amb l'avantatge favorable al València per 1-0. En la represa, d'eixida no s'han produït canvis i ha sigut el Celta l'equip que ha pres la iniciativa. Al minut 10, Sempere ha eixit als peus d'Otero. Així tenim la repetició. Otero, un lateral que es projecta molt bé en atac, i la valentia de Sempere. I 3 minuts més tard, Sempere ha sigut Sant Sempere. En esta ocasió li ha desbarat el gol al davanter Gil. El València estava jugant mal, començava a perdre els papers i Husidin ha donat moviment als homes de la banqueta. Però prèviament, en esta acció de Fernando sobre Vicente Ngonga, hi ha hagut cartolina groga per al capità del València. Al minut 18, Husidin ha decidit retirar Álvaro i donar entrada a Ferran Giner. Poc després, el d'Alboraya intervindrà en una jugada en la que ha recuperat de Leonardo, se'n va de 2 homes, el brasiler per a Lugo Pénez, canvia l'orientació del joc per a Eloi, que ha intentat el llançament a porteria de forma desafortunada, i això li ha valgut la protesta del públic. Però l'asturià ha demanat disculpes a l'afició, que l'ha sabut entendre. Husidin veia com li se posava negre el panorama, i en esta acció trau Cañizares, recupera Robert, Leonardo serveix per a Lugo Pénez, que ha cedit per a Fernando, que ha malograt la millor oportunitat del segon temps. Ahí tenim tota la porta per al capità del València i la rematada que s'ha perdut fora. Del que hauria pogut ser el 2-0, assistim al gol de l'empat. Ngonga per a Ratkovic, el valor retrucat que atravessa la línia de fons i el gol que puja al marcador. I els mocadors que han eixit en la tribuna del Mestalla. Esta és la repetició del gol del Celta, que s'ha registrat al minut 27 del segon temps. Tot seguit, segona substitució en el València. Carlos Arroyo ha reemplaçat Eloi Olaya. Ja estàvem en l'últim quart d'hora i en esta acció hi ha hagut targeta groga per a Leonardo, que acumula la quarta cartolina i diumenge que ve serà baix en el València en el partit que jugaran al Ramon Sánchez Pizjuán de Sevilla. L'acció és clara i encert total per part de l'àrbitre. L'afició resignada alentant el seu equip i primera substitució en el Celta. S'ha retirat Gudel i ha saltat Paco Salillas al terreny de joc. Ara ha servit el València de córner, Camarasa per a Robert i el de Betxí que s'esvara i perd l'opció de rematar. Al minut 42, Camarasa per a Carlos Arroyo i la falta espectacular de Ratkovic sobre el d'Alcorcón. No hi ha hagut cartolina en esta entrada, que tornem a veure repetida. S'ha tret sense conseqüències perquè l'avantatge ha sigut per a Cañizares. Estàvem ja a tan sols 3 minuts per a la finalització, el València que disfrutava dels últims cartutx, i en esta acció de Pénez el valor s'ha perdut fora. Ha sigut l'última oportunitat clara que ha tingut el València. Chechu Rojo volia rapar segons el cronòmetre i ha fet la segona substitució per a reclamar el temps. Vilanova ha substituït Ratkovic i 3 minuts més ha prolongat l'àrbitre el partit. Al final, València 1, Celta 1 i l'afició que s'ha quedat despagada amb els seus jugadors.